Hola a totes i a tots i benvingudes a este page de videotelefonades que fem des d'Intercomarcal Televisió. Avui tenim amb nosaltres a un cantant molt especial, al que jo li tinc especialment moltíssima estima, que ha sigut un gran descobriment per a mi durant estos mesos i que últimament està treballant de valent per continuar reivindicant, promocionant i treballant la seva música. Bé, tenim a Alfons Pérez, Alfons el Blue, cantant de Malparlat. Bé, Alfons, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltíssimes gràcies a tu. Bé, Alfons, les persones que coneixem Alfons, ell és cantant, treballa de valent, com estàvem dient, per reivindicar la seva música, però sí que ens agradaria que ens comentares, per si algú no sap, no coneix, què és Malparlat. Malparlat és el meu grup de música. Naix com el meu nou disc que realment jo ja saps que abans feia rap en solitari, vaig ser dels pioners de fer rap en valencià, vaig estar diversos anys fent rap en valencià i tal, fins a 2015 vaig agarrar una època de paronet i quan vaig tornar va néixer el projecte Malparlat. Vaig tornar amb eixa idea. La idea d'un nou grup, un grup que realment plenara el que jo volia fer i que representarà moltíssima força, moltíssima espenta i molta qualitat en l'apartat musical. I ahir apareix Malparlat, que és una conjunció de totes aquestes coses. La veritat és que pioner en el rap en valencià. A més, ben jove, perquè Alfons és ben jove, i en aquell moment encara ho era molt més. Va ser, la veritat, que un impacte el fet de trobar aquest àmbit que encara ens faltava en la música en valencià. Com vas veure, Alfons, aquell èxit, no?, de trobar aquest espai que no havia trobat ningú? Pensa que jo encara anava a l'institut i tot, estem parlant dels anys entre 2006 i 2008 i en aquest moment és cert que comencen a sonar els Obrint Pas, la Gossa Sorda, comencen a realment guanyar-se el seu lloc dins del panorama i justament al mateix temps que el Blue, que era en aquell moment, estan fent-se el seu nom també Rapsodes o Horchata, per exemple, però estem parlant d'una escena en la que n'hi havia grups que avui ja no trobem, com per exemple, no sé si seguiran 121 decibels, o Voltors tampoc sé si seguiran tocant, en The Rock, però no la revista sinó el grup, i altres grups com Arròs Caldós o Sbatters, grups amb una certa trajectòria que realment en aquell moment era l'edat d'or d'aixòs grups. I clar, veurem a mi ahir que tenia 16-17 anys fent cançons que algú o altre d'aquells grups escoltaven, dic, hosti, això mola molt. La veritat és que sí, deu ser un moment doncs, de creixement, d'autoestima, no? I també doncs, de reconeixement, que és cert que el treball és important i que cal reconèixer-lo també. Jo m'agradaria preguntar-te, Alfons, perquè el rap, tots coneixem què és el rap, però sé que n'hi ha diverses modalitats, per dir-ho d'alguna manera, i què implica? Què implica a diferència, bueno, sabem la improvisació, no sé, explica'ns. Veure, el rap és l'estil de música de la cultura hip-hop. Això que tanta gent diu, quina és la diferència entre el rap i el hip-hop? El hip-hop és una comunitat, una cultura, un estil de vida, per dir-ho d'alguna forma, que engloba diversos elements. El rap vindria a ser la música. Això no lleva que dins del rap n'hi ha altres subgèneres i que el propi rap també es mescla amb altres gèneres, d'acord? Altres gèneres musicals que no són el rap com a tal. I ja després entraria en debat si aquests subgèneres que es creen podrien dir-se que formen part del hip-hop o no, però això són altres temes. A part del rap, el hip-hop engloba els breakers, que són breakdance, els ballarins, els grafiters, els grafiters també s'anomenen els escriptors, però més que res per això. Els DJs, de fet, n'hi ha modalitats, disciplines realment creades per a que els DJs mostren
tot allò que saben, com és el tartablisme, al·lucinaries si veres vídeos de tartablisme. Alguna gent diu que l'skate també hi forma part, encara que pot ser està més arrelat a la cultura del punk i tal, i l'underground britànic i estatunidenc. I bueno, més o menys seria això. El rap és l'estil de música del hip-hop. És curiós també, per donar també doncs, la entitat que toca a aquest estil musical. Un estil que, de veritat, una gran història ja en estos moments en els que estem vivint, en grans referents, entre els quals tenim a Malparlat. I especialment hem fet aquesta entrevista en aquest moment perquè fa uns mesos, després del confinament, la reformulació de moltíssimes coses, des de Malparlat, Alfons ha apostat per treure especialment dos nous videoclips, dos nous peces, que són, per si ho dic bé, Quan estem junts, que ha col·laborat amb Pepa, i Inanna. D'acord? Sí. Parlant dels dos, parla'ns. Realment, els dos tenen un concepte molt semblant. Val? Parlen els dos temes de l'amor i de la llibertat. Un ho fa de forma més explícita, més fàcil d'entendre, tot mastegaet per a que l'espectador puga captar de seguida el missatge. A més, és el de Quan estem junts. Compta amb la col·laboració de la Pepa Cases, que tot el món coneixem i és una grandíssima artista, i és un luxe haver pogut comptar amb ella. Ha quedat un tema molt, molt fresc i molt, molt bo. I Nanna vindria a jugar amb la barreja de conceptes, d'acord? És cert que estem parlant de l'amor i de la llibertat, però agarra de punt de referència una deessa sumèria, que és Inanna, que va ser l'antecessora d'altres deesses que venien a significar el mateix. Era la deessa sumèria de l'amor i de la guerra, d'acord? Se l'associava a Venus, de manera que ja saps a quina deessa va influir, per exemple, Afrodita, però també en altres com Ishtar, Astarte, Anaïta, de cultures com la persa, la babilònica, la fenícia. Tot això ho mescle en una lletra que, com he dit, des del punt de vista de l'amor i la llibertat, parla de moltíssimes coses. Parla de mitologia, parla de filosofia, parla de matemàtica, i al final el que queda és una poesia que mescla també musicalment el hip-hop, l'afrotrap, amb sons tribals que inclús alguns podrien mesclar amb reggaeton o dancehall, i tot això derivat a folk metal amb la col·laboració d'Ofèlia. En aquest cas, la veu de Carla li dona el puntet, Carla, la cantant, li dona el puntet que dius, això és espectacular. I la guitarra és de Marc Peniplectrum, el meu amic, Marc Zaragoza, habitual guitarrista de Malparlat. També l'heu escoltat en temes com No tinc caperra o El monstre de l'armari, i la veritat que queda un tema molt profund i molt bonic per al meu gust. Bé, la veritat és que, a més de tot el que ha comentat, este gran treball, perquè entenguin també els espectadors i espectadores tot el gran treball que hi ha darrere de contingut, de simbolisme, de transmissió, no? El que vol transmetre en cada lletra, en cada rima, en cada posada. Jo definiria també la gran aposta que has fet per defensar parts del territori, per un costat, no? I sobretot en Inanna, aquesta posada en escena més impactant, no? Però en les dues el paisatge juga un espai, és un espai important. Totalment, totalment. Teníem clar que cada localització havia de significar, havia d'aportar-li un significat diferent al tema. En el cas d'Aín, en el videoclip de Quan estem junts, Aín és un poble de la Plana Baixa, la meva comarca, i justament Pepa Cases també és de la meva comarca, i vam decidir en quin poble molaria gravar i que no se'ns associara a cap dels dos de forma directa. Vam decidir que fora Aín, entre altres coses perquè té esta estètica, aquest encant natural com de conte de fades, i va quedar molt bé, la veritat.
Però a part, Inanna, tenia jo claríssim que volia gravar al Pic del Garbí. Tenint en compte l'estètica tan tribal, tan ancestral, a meitat camí entre prehistòrica, celta, vikinga, dothraki, que ja veus no té res a veure històricament, però és que n'hi ha moltes influències literàries també pel mig, no sols de George R. R. Martin, sinó inclús te diria de Tolkien o d'Alan Moore. I el Pic del Garbí aglutinava tot això de forma prou visual, prou impactant. De totes formes, te conten exclusiva una cosa que vas a flipar, o sigui, això és en exclusiva per la teva entrevista, i és que quan vam anar al Pic del Garbí no vam poder gravar en el dron perquè feia molt d'aire. I les tomes de dron, no sé d'on són, me les va passar un amic, un dels meus millors amics, Borja Oliver, que un dia, mirant les Insta-stories d'ell en l'Instagram, veig que havia anat a la muntanya amb la nòvia i que havia penjat això. I dic, amic, me vas a salvar la vida. No vam poder gravar en dron, vas a passar-me les tomes i anem a gastar-les. I ja està. Bé, aquestes són qüestions... Bueno, així estem desgranant els videoclips i coneixent la manera de treballar i que de vegades la televisió, el cinema, en aquest cas el cinema audiovisual per a fer un videoclip, porta aquestes coses que una localització de tota la idea, bueno, vols fer-ho i el clima no ho acompanya o hi ha un problema tècnic i, bueno, passen aquestes coses que després l'enginy soluciona. Així que, perfecte, ara ja ho sabem, ara ja ho sabem. Bé, jo convido a tot el món, evidentment, a escoltar, perquè estem parlant d'estos dos videoclips, no? Però hi ha molt més. Han comentat el mostre en l'armari. Hem comentat, bueno, la taronja, el rap de la taronja, el rap de la paella, moltíssimes més. Vull dir, moltíssimes més, que hi ha moltíssimes més cançons que estan totes arreplegades en un disc. Bueno, conta'ns, perquè en aquest moment que no estan produint-se concerts, com la gent pot consumir, ajudar a consumir i gaudir de la teua música, on la pot trobar, com la pot adquirir, conta'ns. La música de Malparlat es troba tant a les plataformes digitals de música, en especial, jo sempre recomano Spotify, que és la que gasta més gent, és fàcil trobar, busques Malparlat, apareix el meu usuari, apareix el disc Poèticament Incorrecte, els dos singles que acabem de treure. Està també no sols en les plataformes digitals, sinó que també està en Bandcamp, per exemple. I a part d'això, també teniu el canal de YouTube, que no sols trobareu videoclips i cançons inèdites, sinó que també trobareu vídeos de youtuber valençuber. Clar, perquè hem parlat de la faceta musical com a cantant, en aquest cas de Malparlat, però al fons va més enllà. Al fons es dedica també a donar informació a través dels seus canals, que acaba d'indicar, sobre història, música i, com no, ensenyar als més menuts aquest projecte que ara vull que em parles de tallers de rap. Conta'ns. Bé, com tu saps, jo soc mestre de rap en una escola de música moderna, la d'Almenara, i quan es va donar tota la crisi del Covid i vam entrar en confinament, els xiquets als que jo donava classe, que estaven emocionats pel rap i els encanta el bon rotllo que hi ha en classe i tal, em deien, i per què no seguim fent classes de manera online i coses així? I sí que fent alguna videocridà en plan de, pues mira, vos vaig a ficar deures, saps? Dic, això molaria gravar un vídeo, però des de zero, i que ho veurà tot el món que estigui interessat, fent una espècie de sèrie per capítols i explicant des dels orígens de com sorgís el hip-hop en si, la música rap, després tocar les figures del DJ i el productor musical, etc. I bé, ho vaig tirar avant. De fet, al principi saps que es nota molt que no tenia tanta soltura editat o tanta qualitat i els primers vídeos es nota molt que a lo millor no estan tan ben retallats o tan ben gravats i és just en aquesta sèrie on es veu l'evolució que ha anat tenint com a valençuber, en plan que cada volta ha editat millor.
La sèrie, el taller de rap de Malparlat va ser un èxit fins al punt de que vam ser notícia a Punt, per exemple, a Punt Ràdio, a València Plaza, a Mediterráneo i va arribar a patrocinar-nos, per exemple, Conselleria d'Educació, des de la plataforma Sempre Teua. O sigui que, de veritat, que molt content al respecte. És que és important, vull dir, aquesta difusió, no? I treballar també des de la nostra terra, creure'ns que tenim potencial i, com no, en mostrar tot aquest potencial i difondre-lo, una gran campanya, un gran recolzament a un gran projecte. Així és. I jo escoltaran la veu d'Alfons i segurament molts el coneixeran per la seva música, però tal volta, algú que l'escolta, tal volta també li sona la seva veu d'haver-la escoltat en un altre àmbit. I és que Alfons, a més de tot, també està realitzant estudis i fa treballs de doblatge. Això, a més, també, durant el confinament, ha participat en un projecte, també, com és d'Aitana Ferrer, que és Contes a la llum de Ciris, on també ha portat tots els seus coneixements sobre la temàtica que ja va a cada dia. Tot això durant el confinament, de manera també altruista, per a continuar garantint que la gent no se sentiga sola, continuar contribuint en la comunitat i en la cultura. Alfons, és que eres, la veritat, un home molt complex. Moltes gràcies, home, això és mutu, amic. Doncs tot això, una persona molt jove que continua treballant per situar el rap valencià i la seva música en una bona posició. Sé que ara és un moment complicat per a fer concerts, però esperem que ben prompte puguem escoltar i gaudir de la teva música en directe. Sé que ara no n'hi haurà dates, però sí que és la intenció, veritat? Sí, tant de bo que prompte tinguem la possibilitat d'actuar, perquè ja et dic, amb Malparlat tenim una gira preparada superbonica, amb més de 15 actuacions top, entre elles el Fes Lloc, per exemple, i la cosa se'n va anar a pique, lògicament. De manera que tot allò que sorgisca va anar-nos bé. De tota manera, se m'acaba d'ocórrer, el dia 26 de desembre, a Vila-real, a la plaça del Mercat, sí que tenim una actuació de Malparlat, a migdia, a les 12 del migdia, 26 de desembre, a Vila-real, a la Plana Baixa. Però, clar, era una actuació que anàvem a tindre este dissabte i el dilluns em van cridar que al final es retrasava. O sigui que està tot una miqueta en l'aire. Qui et diu que d'ací al 26 de desembre no ens tornen a confinar o qualsevol cosa, saps? Perquè al final ja no saps, tens aquesta intranquil·litat, aquesta incertesa que no saps cap a on tirar. Però bueno, anirem fent. Clar, és el que hi ha, el món de la música i de la cultura en general, però la música també especialment està patint molt els efectes d'esta pandèmia, evidentment, per tot el que acabem de comentar, no? Des de la incertesa a la programació, després de la reducció d'aforaments i, clar, la reducció també de concerts. Però bé, esperem que, amb el suport de tots i de totes, que siguem conscients de que cal donar suport, seguiu en les plataformes, totes les plataformes que ens acaben d'indicar, des del YouTube, Instagram, Facebook, poden seguir a Malparlat, poden seguir tota la seva trajectòria, donar suport a través també de la plataforma Spotify i conèixer i gaudir especialment de tota la música de Malparlat, que segur que els encantarà. Bé, Alfons, per a mi, ja saps que és un plaer parlar amb tu i espero que prompte ens puguem trobar. Perfecte, amic. Moltíssimes gràcies. De res, gràcies a tu, avant i fins la pròxima. Fins la pròxima. Adéu. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.